Avui la candidatura d'Esquerra Republicana estem davant de l'ATM per parlar de mobilitat, un tema a resoldre encara a la nostra ciutat. Un dels eixos nostres és la Lleida útil i una de les coses més útils ha de ser poder-nos moure amb facilitat per la ciutat. El tema dels autobusos. Durant aquest mandat hem fet moltes propostes sobre la mobilitat amb el transport públic i en aquest cas volem destacar i recordar que el 2012 s'acaba la concessió dels autobusos. S'ha de fer una nova concessió i a Esquerra Republicana tenim un model diferent de concessió. Avui només compte els quilòmetres que fan els autobusos, només paguem la concessió en funció dels quilòmetres que es fan, tant si l'autobús va buit com si l'autobús va ple. Nosaltres proposem que la concessió sigui en funció del número de viatgers que tenen, també en funció de per què no pugen a l'autobús moltes persones. Normalment les enquestes només se fan a les persones que l'utilitzen i no a les que no l'utilitzen. Exemples, no pot ser que barris com Balàfia el cap de setmana no tinguin autobús, això no té cap sentit. O que l'autobús que va a Agrònoms, on hi ha milers d'estudiants, surti cada hora. La nostra proposta, l'objectiu seria analitzar si és possible que no superis mai els 20 minuts d'espera per agafar l'autobús. Per altra banda, tenim el tema de la peatonalització. Parlant de mobilitat, creiem que en aquest mandat s'han fet apostes sense sentit de peatonalització, fent-ho en trams aïllats, com ha sigut un tram de Fleming i un tram de Bisberruano. La nostra proposta era peatonalitzar el carrer Vallcalent per donar-li una continuïtat des de la zona alta fins a Cap Pont. Podríem arribar travessant Vallcalent, passes cap a la plaça Cervantes, agafes o el carrer La Palma o el carrer Cavallers i fins a travessar la passarel·la i connectar amb l'altra part de la ciutat. Per tant, la peatonalització s'ha de fer en criteris de connectar barris i de connectar carrers. I el tema dels aparcaments, també un tema que Esquerra Republicana l'hem estat batallant. S'han aprovat mocions al ple de l'Ajuntament i no ha servit per a res. Els aparcaments dissuasoris han d'estar connectats amb el transport públic, si no, no té cap sentit. Exemples, l'últim que s'ha fet, el del pont de Príncep de Viana, no té cap autobús al costat, no en té cap. Deixes el cotxe allà i t'has de posar a caminar. I per tant ha d'estar connectat amb autobusos que surtin amb una freqüència normal, no com pugui ser el de Camp d'Esports, que has d'anar amb una línia que passe cada hora i mitja o que el cap de setmana no passe. Molta feina per la mobilitat i sobretot facilitar el transport de les persones, tant sigui a peu, en cotxe, en transport públic i també amb la bici. Nosaltres proposem que la reforma del carril bici acabi connectant d'una manera lògica a la ciutat i estem convençuts que podria funcionar el bici a la ciutat de Lleida.